La por. Eixe desagradable sentiment que mos altera. Eixa emoció que mos posa en alerta. Tan necessària per als nostres antepassats i tan perillosa per al nostre present. La por mos paralitza i al mateix temps mos excita. Mos agrada veure pel·lícules en el cine i abraçar-nos a qui mos acompanya, d'igual manera que llegir relats en el llit i tapar-nos hasta el coll en el llençol. Avui tinc el plaer d'entrevistar a un especialista en el tema, a una persona que se mou suaument entre les ombres i destaca d'entre l'oscur. Avui m'acompanya el jove escritor Carlos Moregó. Benvingut, Carlos. Gràcies. Estem en Mosseguellos en Lochester, Molt bé. en motiu del 10è aniversari de Mosseguello. I el primer que volíem convidar a este programa és a tu. Moltes gràcies. Jo començaria amb una pregunta molt senzilla. Artista, polifacètic, com te definiries? Ni jo ho sé, perquè m'agraden tantes coses, m'agrada... És que tot el que siga una activitat que per a mi me plene i la fruisca, jo la faig. Entonces, si he d'escriure, si he de gravar curts, si he de fer lo que siga, ahí estaré que la faré. Entonces, no sé què dir-te. Però tu no has estudiat res d'això? Jo no. Tu què has estudiat? Jo he estudiat logopèdia com a carrera universitària. Jo soc logopeda, però el més és simplement que m'agrada i m'atrau i ho faig. I damunt, a banda d'escriure, escrius en valencià? Sí. Escric en valencià perquè és la meva llengua, no la materna, perquè jo m'he criat en casa de castellanoparlants, però m'encanta, és una llengua que m'enxissa, és la que he viscut en la falla, en els meus iaios, i sé que cal defendre-la i que cal continuar en el valencià. I per què no? Per què no escriure en valencià? En castellà ja n'hi ha moltes coses. És molt curiós, no l'has mamat en casa? No. A banda no parlen, en ta casa no parlen valencià? Casa no, a banda de lo que t'he dit, no. Que va. Vaja, i damunt, a banda d'escriure en valencià, escrius en un valencià il·legal, no? Escrius en normes del Puig, que a dia d'avui pareix que som il·legals. Sí, un poc l'apartheid de la llengua. Sí, però és que és valencià. No és que siga un valencià, és que és valencià i és el que vull fer, defendre la llengua, com t'he dit, i és l'única manera de fer-ho. I on descobriràs esta normativa? Pues en casa sí que tinc llibres de mon tio, que era molt defensor del valencianisme, i llibres tant de literatura, novel·les i tal, com de normativa de la llengua valenciana, gramàtica, etc. I res, a partir d'ahí de llegir-los vaig donar-me compte que no era el que nos ensenyen i m'agradava més, per supost. És lo nostre. A veure, a nosaltres mos ha passat, imagina que tu també comences a escriure en normes del Puig i comencen a dir-te que tens faltes d'ortografia. Sí, que està tot... Com reacciones a...? Tens dues opcions, o dir no, això no és aixina i te quedes ahí, o tratar de fer que l'altra persona veja que aixina no és. Trates de raonar, de fer-li conèixer per què no és aixina. N'hi ha de tot. Alguns que diuen, doncs no ho sabia, i altres que diuen, no, això no pot ser, això no pot ser. Fent un parèntesi, arriba un moment en què desitges escriure un llibre. Un llibre que a nosaltres mos arriba, curiosament, no el teu nom. Mos arriba per mig d'una periodista famosa que té un llibre d'un amic que vol presentar-nos. Sí. Qui és aquesta periodista? Aquesta periodista és Lorena, és una amiga meua de fa molts anys, tenim molt bona relació, i jo sé que ella escrivia, ella sabia que jo escrivia, entonces jo tenia la meva col·lecció de relats, que tots conegueu,
i necessitava publicar-la, però no volia publicar-la per la meva part, no? Jo a sol, és una autopublicació. Jo volia una editorial valenciana i valencianista, i buscant, vaig veure que existia Mosseguello, vaig veure les obres que tenien publicades i m'agradaven, no? I dic, jo no sóc ningú, jo a lo millor ni me fan cas, però a lo millor Lorena, periodista, escritora, a lo millor a ella li fan més cas, no? Era la meva madrina, per dir-ho d'alguna manera. I sí, tingui la sort de que l'escoltareu, de que me donareu l'oportunitat i així estem. Bueno, i efectivament tenim així el teu llibre, Microrelats en valencià. Microrelats, tu m'has dit relats, però el llibre no és de relats, és de microrelats, correcte, sí. És una, diguem, una família distinta, no? Una categoria distinta de narrativa. El germà menor, sí. En què consisteix el microrelat? Consisteix en fer una historieta en molt poques paraules i tractar de contar la major quantitat d'informació possible en les mínimes paraules. I quan parles de mínimes paraules, crec que n'hi ha establit ahí com un límit o... No sé exactament on està el límit, no? Però per a mi el límit és no incloure tot el que no valga per a res, o sigui, la informació mínima directa i no passar-se a lo millor de 2, 3 paràgrafs. Bé, tenim, acaba d'obrir per una pàgina qualsevol, la pàgina 60, un que es diu Cristià, que té 3 línies, no arriba a 3 línies, 2 i mitja. Micro. I en això aconsegueixes... Què aconsegueixes escrivint tan poquet? Perquè en una novel·la pots, no sé, provocar moltes emocions, però en tan poquet d'espai? En tan poquet espai, el que intentes fer a alguns reflexionar, no? sobre diferents coses en una mateixa quantitat d'informació, i altres simplement imaginar o deixar finals oberts i que ahir la ment fa sa faena, invente coses i imagine. Sí. Segona edició ja. Tercera. Tercera, perquè este és de la segon, però duguem 3 edicions. Què te pareix? Perquè és el teu primer llibre, que vaig per la tercera edició. Sí, la veritat és que molt content, no m'esperava que anaren ja per la tercera, era impensable en el seu dia, però bé, això indica que no solament que està ben fet, pense, sinó que l'editorial ha fet un treball magnífic, per supost, perquè sense Mosseguello això no estaria on està. Has fet moltes presentacions, has corregut... Has fet un tour, una gira en Mosseguello, on has anat? Què t'has trobat? He anat a molts llocs, no solament a València capital, sinó a pobles. Abans parlàvem també de Montroi, sa firma de llibres. Hem estat prop de... en poblacions costeres, no recordo exactament perquè han sigut diverses, però hem recorregut la Comunitat Valenciana, Castelló, València, i la veritat és que molt content, no? Coneixes gent, te saluden, te coneixen i dius, ostres, això no m'ho imaginava jo, però sí. Molt bé. Saps que enguany, com hem dit adés, Mosseguello compleix 10 anys, estem d'enhorabona, i una de les coses que estem fent per a celebrar-ho és aquestes xarles, aquestes entrevistes tan disteses en el Chester. Mosseguello començà fa 10 anys en les primeres publicacions traient revistes, revistes periòdiques, com era Món Actual, d'actualitat, i Niu d'Art, que parlava un poc d'art alternatiu, còmic, tebeos i demés. 10 anys han donat per molts autors. De tot el que ha fet Mosseguello, que tu conegues, què te quedaries? Vull dir, quina creus que és el projecte més important que hem desenvolupat en l'editorial? Més important. A mi m'agrada molt, no solament que doneu oportunitat a autors jovens, sinó quan heu agarrat clàssics de la literatura, per exemple el retrat de Dorian Gray, i ho heu traduït a la llengua valenciana. Això per a mi m'enxissa, aquesta manera de treballar i de cuidar el valencià i de preocupar-se per la literatura. És de les coses que més m'agrada de Mosseguello. Important, jo crec que tot el que heu fet és molt important per lo que significa, no? I pel recolzament que feu, ja t'he dit, als escriptors i a la llengua. Doncs no sabria quedar-me en una, però sí que tinc especial estima al tema de traduir les obres clàssiques. Molt bé. I
dins de l'editorial també tenim una part important que és els projectes infantils. Els coneixes? Sí, conec alguns d'ells. Has tingut el plaer de poder llegir algú? Sí, he llegit i he vist els de Torró, que són molt visuals i estan molt bé. He vist el de Besos, que ja no és que siga infantil, però té molt de colorit, atrau molt també als nanos i el gotxem tant els nanos com els majors, no? I aquestes obres m'han cridat l'atenció en especial, sí. Què trobes dins del mercat editorial valencià, ja no en la nostra editorial, què trobes que falta? Perquè pareix que és un mercat per explotar. Trobo que falten dues coses principalment, que estiga en valencià, i trobo que falta que siga més modern, vull dir, no els temes clàssics de tota la vida, la narrativa de tota la vida, sinó algo més fresc, algo més actual, més d'avui en dia. I què t'agradaria tu trobar o llegir? Que no existisca, Què m'agradaria trobar o llegir que no existisca? La pregunta és difícil. Sí, perquè tu, per exemple, Microrelats era un llibre diferent a lo que existia en el mercat, no? Aportares algo novedós al mercat. Pues no sé si és perquè és el que a mi més m'agrada, l'àmbit del misteri, el terror, inclús la ciència-ficció. Són temes que no trobes fàcilment, o que jo crec que no es troben fàcilment en la literatura valenciana avui en dia. Novel·la. Sí, la novel·la, bàsicament. I ja que has nomenat novel·la, per quan una novel·la teua? Pues la idea és que estiguera ja per allà, però el treball i les obligacions està ahí, estem treballant en ella, però no és fàcil i quan no tens temps costa, però és algo en lo que ja t'he dit, seguim treballant i a veure si està més pront que tard. Tornant al tema inicial, dins de les teues multipolifacètiques aficions o hobbies, tornem a la por. Parla'm de la por. La por és lo que jo penso que lo que nos dona vida, lo que nos activa, lo que diu, ostres, així què passa, no? Lo que fa treballar la ment per a sobreviure, per a dir, he d'escapar d'ací, he d'activar-me. I jo crec que és una sensació que a més de fer-te patir, te pot fer fruir, no? I notar adrenalina, i notar això, que t'actives i que és algo molt bàsic, molt primitiu en una persona. Però i per què t'atrau tant? Tu has passat molta por en esta vida? No, jo no tinc por a quasi res, ni manco a lo sobrenatural ni paranormal, no, que va. Però m'agraden molt les pel·lícules de terror, les novel·les de terror, donar sustos. Sí, soc molt bromista. No sé, és un món que m'atrau. T'atrau? Sí, no sabria explicar el motiu, però m'atrau. Tota aquesta pregunta ve perquè la gran majoria dels relats, dels microrelats del teu llibre són de por, de terror o gore ja, inclús. Sí, n'hi ha de tot, però principalment, sí. I a més ja no això. Dins del teu món que t'agrada, trobem que fas curts, i els curts, curiosament, també són de por. També són de por, sí. Alguns estan inspirats en alguns microrelats, altres no, altres han eixit en idees, en amics, de com podríem fer això, o què se vos ocorrís. I sí, també és veritat que, clar, m'agrada tant el terror que vaig a concursos de terror, entonces la temàtica ha de ser de terror. Però sí, és la meva especialitat. Se m'ha passat comentar-te que eres un guanyaconcursos. Bueno, algun que altre hem guanyat. Algun que altre no? No sigues humil. Conta'm què has guanyat, perquè t'has presentat a microrelats, t'has presentat a curts audiovisuals, eres també faller i escrius en el llibre de Falla, i enguany crec que també has tingut algun reconeixement. Sí. Conta'm. Pues bé, el llibre comencé a fer-ho farà 3 anys, el de la meva pròpia Falla, perquè buscaven un nou autor. Jo no tenia ni idea, no sabia ni que havia de fer-se en vers, veies tu, i el primer any res. Òbviament jo vaig fer el que podia i com podia,
El segon any ja vaig començar a aprendre un poc de poesia, però tampoc arribarem a ningú puesto perquè tampoc tenia aquesta formació, no? Aquests coneixements. Però enguany he estat estudiant poesia, he estat informant-me, llegint molts de llibrets i molts poemes. I bé, he tingut la sort de que en l'infantil de la meva falla, a la categoria novell, pues, hem guanyat el primer premi. Jo no m'ho creia. Però sí, seguim treballant i deprenent i bé, poquet a poquet. I el d'audiovisuals? No me vas a contar aquest premi en què consisteix? El d'audiovisual, el dels curts, sí. Ens hem presentat 2 vegades a microcurts de 20 segons. Microcurts, sí, sí. Tu curs normals, no, tu micro, tot el que és micro. Tot el que és rapidesa de llegir i de veure. Té una dificultat afegida perquè a veure com contes tu una història en 20 segons, que en 2 planos se'n va, no? El temps. Però en esforç i retallant d'ací, d'allà i anant a lo principal, hem quedat 2 anys seguits segon premi i bé, molt contents. És el que jo dic, si tinguérem temps i coneixements i un equip bo, a lo millor podríem anar a altres categories o a algo més gran, no? Però de moment hem de conformar-nos. Evidentment, comptes amb col·laboradors, tant en els curts com en tot. I dins de l'editorial contares una col·laboració molt interessant, que és el dissenyador que te feu les cobertes. Sí. Per què aquestes cobertes? Per què aquestes cobertes? Era una idea que sorgí, en principi, en una via de tren fosca, de nit, que no sabies a on podia anar a parar, no? Era també molt misteriós, molt claustrofòbic, però li donaren aquest toc més de color en les botelletes, que cada una potser vol representar un microrelat, una història, que tampoc saps si van cap amunt o venen de dalt. La veritat és que per a mi és una obra increïble, està molt ben feta i té molt de significat, sí, sí. Va ser disseny de Toni Hugo. Bé, dir a tots els que ens estan veient o escoltant que el llibre el poden aconseguir a través de l'editorial, de la web, moseguello.com, i també en qualsevol llibreria de València o Alacant, alguna, i Castelló també, gràcies a la nostra distribuïdora d'Estival. Per últim, agrair-te moltíssim que hagis estat ací, celebrant el nostre 10è aniversari. Faltaria més. I, per supost, desitjar que continues amb vosaltres, que puguem publicar-te la teva futura novel·la, que se puguem veure d'ací 10 anys més. I agrair-te de nou que sigues tan generós amb vosaltres, ens dones aquestes obres i estigues sempre ahí. Deixar-te un minutet per si vols dir alguna cosa als nostres espectadors, despedir-te i... Bé, sí que agrair a Moseguello, per supost, per tot el treball i el nivell que teniu, que editorials com vosaltres estigueren en València allà al peu del canó i promoguent la literatura valenciana, els jovents autors, i que estic molt agraït perquè ja vos dic que sense vosaltres este llibre potser mai hauria eixit a la llum. Moltes gràcies. A tu, Lluís.